Nosaltres treballem a l'IBEC, a l'Institut de Bioenginyeria de Catalunya, i treballem amb unes cèl·lules que anomenem cèl·lules pluripotents induïdes. Vosaltres sabeu què són les cèl·lules mare? N'heu sentit a parlar? I em sabríeu dir què són? No? Les cèl·lules mare són cèl·lules que anomenem indiferenciades i tenen la capacitat de donar lloc a tots els teixits cel·lulars del nostre cos. Són cèl·lules que anomenem pluripotents. Aquesta capacitat de diferenciar-se en múscul, os, fetge, estómac, en tots els tipus cel·lulars que ens conformen, s'anomena pluripotència. Llavors, les cèl·lules adultes, quan ja són múscul, os, estómac, han perdut aquesta capacitat, no poden ser una altra cosa. Una cèl·lula muscular serà sempre cèl·lula muscular i una cèl·lula d'estómac serà sempre una cèl·lula d'estómac. D'acord? Què fem al nostre laboratori? Al nostre laboratori agafem cèl·lules que ja són adultes, que han perdut aquesta capacitat de pluripotència i les diferenciem, les tornem enrere de manera que adquireixin de nou aquesta capacitat de pluripotència, la capacitat de convertir-se en qualsevol altre tipus cel·lular. Sí? Com ho fem, això? Agafem cèl·lules de la pell, per exemple, o cèl·lules d'un cabell. Les posem en una placa de cultiu i els hi afegim un còctel víric, un còctel amb virus que contenen 4 gens que anomenem gens de pluripotència. Aquests virus funcionen com funcionaria un virus de la grip o un virus del constipat. Infecten la cèl·lula i la modifiquen, d'acord? Aquests 4 gens de fora, que li afegim a la cèl·lula, fan que s'activi tota la maquinària interna cel·lular de manera que la cèl·lula adquireixi de nou la capacitat de pluripotència. Aquí tindríem colònies que anomenem de cèl·lules pluripotents induïdes que tenen el mateix aspecte que tindria una cèl·lula mare. D'acord? Què fem quan tenim ja aquestes cèl·lules pluripotents de nou? Per una banda, ens hem d'assegurar que aquestes cèl·lules tenen aquesta capacitat realment, poden convertir-se en qualsevol tipus cel·lular. Llavors, tenim diferents còctels al laboratori que ens permeten, per una banda, diferenciar aquestes cèl·lules en cèl·lules de l'ectoderm, cèl·lules que, per exemple, serien pell o neurones, en aquest cas, com veieu a la fotografia. Per una altra banda, amb un altre còctel diferent, diferenciem aquestes cèl·lules de cèl·lules endodèrmiques, cèl·lules que serien els nostres intestins o, en aquest cas, cèl·lules del fetge, hepatocists. O les derivem també a cèl·lules mesodèrmiques, cèl·lules que seran múscul, os o, en aquest cas, cèl·lules cardíaques, cèl·lules del cor. Aquí a la imatge en pantalla veieu cardiomiòcits que hem diferenciat al laboratori, que tenen la capacitat de bategar, com el nostre cor. No sé si ho veieu, que està bategant. Per una altra banda, aquestes cèl·lules pluripotents les marquem amb marcadors de pluripotència, marcadors fluorescents. Aquestes imatges ens estan dient que aquesta colònia és pluripotent, perquè aquests gens són gens pluripotents. A nivell gènic ens hem d'assegurar que aquestes cèl·lules estiguin expressant els gens interns de pluripotència també. Agafem l'ARN d'aquestes cèl·lules i amb una tècnica que és molt sensible a l'expressió gènica, comprovem que s'estiguin expressant per una part aquests gens i per altra banda que els gens foranis que li hem posat, aquests gens que són vírics i que venen de fora, que no són propis de la cèl·lula, s'hagin silenciat i no s'estiguin expressant. Per què? Perquè si no tindríem cèl·lules aberrants, cèl·lules que no ens servirien, d'acord? Aquest gens, per exemple, amic, és un gen que podria provocar càncer, perquè és un gen que fa dividir les cèl·lules molt ràpid, amb la qual cosa podria provocar tumors, d'acord? Per què ens serveixen les cèl·lules pluripotents induïdes? Què fem amb aquestes cèl·lules? A nivell de laboratori, el que nosaltres fem és, per exemple, treballem
amb malalts de Parkinson. Com estudiem les neurones d'una persona que té Parkinson? Li traiem un tros de cervell a aquesta persona? No, no podem treure-li un tros de cervell, perquè probablement aquesta persona moriria, li afectaria amb el cervell. Amb la qual cosa, què fem? Agafem cèl·lules de la pell, per exemple, els hi fem tot aquest procés retornant-les a cèl·lules pluripotents induïdes i un cop tenim això, les derivem a neurones, d'acord? Llavors ja tenim neurones que tindran les mateixes característiques d'aquella persona que tenia Parkinson sense haver-li tret un tros de cervell. Aquestes neurones, un cop les tenim en cultiu, les podem tractar de diferents maneres. Podem provar diferents fàrmacs per veure com actuen, podem estudiar l'alliberament de dopamina, podem estudiar diferents coses comparant-les sempre amb neurones que vinguin d'una persona sana per veure les diferències. D'acord? Teniu alguna pregunta? No? Vale, aquí hem portat neurones que hem derivat al nostre laboratori a partir de cèl·lules de la pell, si les voleu mirar, i després allà tenim una activitat perquè feu. Vale?